Benvinguts i benvingudes de nou a Literacurat. Com sempre, ens trobem a Vilanova i la Geltrú, exactament als estudis de Canal Blau. I avui xerrarem sobre literatura i benestar emocional amb la bibliotecària Júlia Baena. Hola, bona tarda. Encantades de tenir-te aquí. Igualment d'estar aquí, un plaer. La Júlia Baena és de Vilanova, viu a Vilanova ja fa uns quants anys i treballa com a bibliotecària escolar en un institut de secundària. No aquí, però a prop d'aquí. També és professora associada de la Universitat de Barcelona, és doctora i és experta en literatura infantil i juvenil. Així que benvinguda, Júlia, i ataquem ja amb la primera pregunta, que sempre solem començar així, i ens encanta saber si els nostres convidats creuen que la literatura pot influir en la salut emocional d'infants i joves, i si és així, de quina manera? Jo crec que sí, que pot influir, crec en el poder transformador de qualsevol manifestació artística, sigui llibres, sigui música, siguin pel·lícules. Ara bé, crec que tampoc, màgia tampoc en fa, és a dir, pot esdevenir un suport, no? Però al final crec que preval sempre el sistema de valor o de creences que tu tinguis, no? Per exemple, si jo llegeixo un llibre que és homòfob, no? Prevaldrà el meu sistema de valors i no m'agradarà ni gaudiré d'aquest llibre, difícilment em poden convèncer. Al revés, fins a cert punt, no? El que sí que trobo que està clar és que quanta més varietat llegeixis, més llibertat tindràs de tria, perquè més ampli serà el teu univers lector, no? I això al final és una qüestió de llibertat de pensament, també, no? Conèixer diverses opcions, i qui parla de llibertat de pensament també té a veure amb la part emocional, no? Perquè influeix claríssimament, no? Tot allò que pensis amb tot allò que sents, també. I parlant de tots aquests llibres que llegim i que contrastem amb la nostra llibertat i el nostre criteri, hi ha cap llibre a la teva vida que t'hagi marcat, que t'hagi influït especialment i et transformés d'alguna manera, per exemple, d'adolescent? Sí. Ui, aquesta pregunta me l'hauria d'haver preparat, perquè, clar, moltíssims. Però fixa't, mira, ara m'agrada molt que em facis aquesta pregunta, perquè ho vincularé directament amb aquesta part emocional. Jo tinc molt bon record de El Hobbit, de Tolkien. Per què tinc tan bon record? Més enllà de la història, que m'agradava, aquella literatura fantàstica, d'evasió, no? M'agradava molt i tinc tan bon record perquè els meus pares estaven separats i llavors jo veia poquet el meu pare. I cada cop que anava a casa del meu pare, ell em llegia un capítol del Hobbit abans d'anar a dormir. Llavors tinc aquest record del vincle, no? D'associar això a casa, no? A família, que és tan bonic. Llavors podria dir molts llibres, però aquest m'agrada especialment. I també un altre llibre que em va agradar molt és Momo, de Michael Ende, també, que va ser un dels primers llibres que em va fer pensar. Em va fer pensar i bueno, vaig sentir com molt de... Tot un clàssic. Sí. Em va fer reflexionar, i això crec que és important també, que et faci pensar, més enllà de sentir, que també que et facin pensar per aquesta relació que hi ha, no? Entre emoció i pensament. Per no haver-te preparat la pregunta, Déu-n'hi-do, perquè ens has donat dos exemples, un de més emocional, on has citat a més la lectura en veu alta, i un altre molt més, on vas descobrir una mica la part més intel·lectual, la teva part més intel·lectual de pensament, de reflexionar, més filosòfica, no? Sí, i que de fet està totalment vinculat amb això, no? Amb l'emoció, amb l'empatia, per exemple, no? Que Momo és una mica el que em va fer pensar, no? En aquella empatia per la gent més desfavorida, etcètera. Sí, és que clar, hi ha molts llibres que ens marquen i clar, quan t'ho pregunten així, quin llibre et va marcar? Dius, home, és com tria una cançó preferida, un menjar. Pot ser que et quedis en blanc i clar, no. Dius, home, és que en tinc molts. A mi em passa moltes vegades que et diuen, quin és el teu tal preferit? Dic, no en tinc cap així molt especial, no? Llavors som una miqueta així, no? Invasives. Però aquesta pregunta que després quan arribi a casa diré, ai, hauria d'haver dit aquest i aquest. No, però ho has surfejat superbé. Molt bé. I abans, quan et presentàvem, hem comentat que ets doctora i també ens agradaria que ens expliqués una miqueta de què va? Quin és el tema de la teva tesi doctoral? Està relacionada amb llibres, amb biblioteques? Que et felicitem perquè estem molt cum laude. Tenim una cum laude aquí mateix a literatura. Clar, volem saber aquesta tesi, de què va? Doncs aquesta tesi és molt recent, la vaig llegir al desembre, molt esforç, molt agraïda també tant a la direcció com al tribunal, com a la Universitat de Girona, que va ser aquí on la vaig llegir, i la tesi
jo en un primer moment em vaig plantejar de fer-la algun aspecte literari, però després vaig pensar que m'agradava més explorar aquells temes que estaven menys treballats, perquè ja que estàs fent recerca, crec que és interessant, no?, aquesta immersió en la contribució en recerca realment. I vaig començar a investigar, vaig veure que hi havia molt poqueta cosa sobre el rol, el paper formatiu de la biblioteca escolar pel que fa a l'alfabetització mediàtica i informacional de l'alumnat. I llavors la meva tesi va ser sobre això, sobre de quina forma, durant una sèrie de pautes, un anàlisi així d'aquests de tesi doctoral, no? Sí. Marc teòric, dona una mica de pautes això sobre com potenciar aquest rol, aquest paper formatiu de la biblioteca escolar en les competències mediàtiques i informacionals, que també estan directament relacionats amb els valors, les creences. Crec que és important també, no?, en aquest món que vivim de notícies falses, fake news, i que ens afecten a tots, no només als joves. Crec que era important treballar el pensament crític, no? I la biblioteca sempre es posa sobre la taula amb temes de dinamització, és un rol, un paper que té molt clar, però aquest rol formatiu d'alfabetització que també pot tenir, tant en lectoescriptura com en competència mediàtica o informacional, pensava que era interessant treballar-lo. Jo crec que sí. Per exemple, aquí a Vilanova, l'Armand Cardona, jo he dut els meus alumnes a fer, no, algunes sessions sobre com buscar informació, quines són les fonts fiables, no?, quan has de fer un treball de recerca, per exemple, de batxillerat, i també hem fet unes formacions sobre notícies falses. Per tant, jo crec que la biblioteca, que és on hi ha la informació, ens han de formar sobre com buscar, quins sistemes, com comprovar. Llavors jo crec que és essencial. I tant. I per als adults també, Sí. perquè vam fer un taller també a l'escola d'adults, vam fer un taller de fake news per alumnes d'instrumental també, vull dir que és una cosa que és molt transversal i ens afecta a tots, no? Totes les edats. Però... I tant. Sí, a més, de vegades ens centrem molt en el que són notícies totalment falses, no? I en canvi m'interessava molt treballar tot el tema de biaixos, que és una cosa com més insidiosa, no?, que de vegades costa més de copsar. Més perversa. Exacte, no? O més informació, per exemple, parcial, no? O subjectiva, o no neutral, que no és tant una notícia falsa del tot, no? Pot contenir part de veritat, de vegades, però això és el més perillós, perquè crec que això és el que acaba influenciant més el que és l'opinió pública, no?, o mediàtica, aquella informació parcial o no objectiva, no neutral. I tant. Jo. Que interessant. Inclús, això podries fins i tot portar a les facultats de Ciències de la Comunicació, perquè els diaris i els grans mitjans i els grans grups de mitjans doncs, també de vegades pequen una miqueta d'aquest biaix, no? Podríem dir. Bé, en tot cas, tornem a les biblioteques. Creiem que les biblioteques, nosaltres creiem fermament que són espais de refugi, no sé si estàs d'acord, i que també podrien ser espais de seguretat emocional per als joves. Creus que és així? Totalment, totalment. Jo a la biblioteca, per exemple, tinc la sort de treballar en una biblioteca que és bastant gran, és un espai molt, molt diàfan, molt lluminós, no, amb sofàs, i és molt bonic. Que bé. I és preciós, la veritat. Estic molt orgullosa. I llavors sempre la tenim plena. Plena vull dir 80, 100 adolescents, cada hora del pati, la tenim a tope, que seguim pel terra perquè ja no hi ha lloc, i mira que tenen 100 metres quadrats, vull dir. I és un espai que acull. I la mostra és que està plena normalment de nois i noies de primer d'ESO. Per què? Perquè són nous a l'institut, són els petits. I llavors és el lloc on venen, no?, una mica a refugiar-se d'aquell pati que de vegades els és inhòspit, no?, amb els grans aquells. Sí. I llavors ho noto molt, no? La tendresa, no? Sí, són molt, molt usuaris. Els de primer són els que, de lluny, els que més venen, els que més pregunten, els que més fan peticions de compra, els que més préstec fan, i llavors això es nota molt aquesta funció d'acollida, no? Per tots aquells alumnes que potser són més tímids, són més callats, prefereixen estar tranquil·lament llegint a l'hora del pati, també, els hi costa més fer amics. La biblioteca també és un espai de trobada, no?, en aquest sentit. Tenim molts jocs de taula, llavors organitzem torneigs d'escacs. Totes aquelles opcions no d'oci, que potser no són les clàssiques de jugar a futbol o bàsquet o mirar el mòbil, que ara ja no es pot, perquè està prohibit. Però que els oferim aquesta opció, no?, també d'un espai còmode, agradable, per poder estar, no? I crec que sí que crec molt fermament en aquest paper que té d'acollida.
La biblioteca. I parlant d'aquest espai, quin futur els hi veus a les biblioteques escolars? Com te la imagines? Perquè estic segura que fa 20 anys la teva biblioteca on tu treballes no era així. No. Com la veus d'aquí 10-20 anys? Quin futur tenen? En general. Sí, en general. Crec que les biblioteques escolars, no sé fins en quin punt està passant, però sí que sé cap a on hauríem d'anar. I crec que hauríem d'imitar el model o bones pràctiques tant de biblioteca pública com de biblioteca universitària. A què em refereixo? En el paper de biblioteca pública, per tot aquest rol social que desenvolupen, de fer projectes amb l'alumnat, etc., no? Aquesta part més social, creativa, lloc d'inspiració, etc., d'oci, també cultural. I la part de la biblioteca universitària, especialment a secundària, pel que fa a esdevenir un centre de recursos, d'informació, no? De documentació, allà on tens una persona que et pot ajudar a documentar-te, no? És un espai d'informació més fiable, no sempre, però tens una mínima garantia, no? És això, un centre d'informació. Llavors crec que cap a aquests dos models. A Galícia això ho estan fent molt bé, especialment a les biblioteques de primària, s'han convertit en centres d'informació i de creació, no? Tenen que si estudis de ràdio, de televisió, fan podcast, fan un munt de coses. Ara bé, per això fa falta el que han tingut Galícia, que són molts anys de pressupost fix i d'inversió continuada en els centres. I això és el que aquí faria falta, a veure com va. Aquí no anem tan sobradets de diners. Hi ha 3 elements bàsics per poder tirar endavant una biblioteca escolar, que són la formació, és a dir, qui estigui al capdavant de la biblioteca no pot treballar sol, ha d'haver-hi una comissió de biblioteca sempre que integri docents i el responsable pot ser un bibliotecari o bé un docent en formació bibliotecària, això és igual, però que estigui format, temps per poder-hi dedicar, és imprescindible, i a més ho estic dient en ordre de prioritat. I com a tercer, el pressupost, els recursos econòmics, però abans va el temps, perquè si tens temps pots fer projectes en biblioteca pública, que et presten llibres, pots fer coses. I llavors, clar, si aquests 3 factors no es donen, és difícil tenir la idea i buscar-te la vida encara que el pressupost no sigui el desitjat. En aquest sentit, has col·laborat alguna vegada? Perquè ara comentaves que és important que el bibliotecari no estigui sol, no? Que hi hagi un equip també al darrere i una col·laboració de tota la comunitat d'alguna manera. Has treballat, doncs, alguna vegada amb psicòlegs, per descomptat, amb mestres o altres professionals, per oferir suport emocional des de la biblioteca o treballar en projectes que puguin donar aquest suport? Sí, de fet, nosaltres a la biblioteca el que fem al principi de cada curs i després fem un recordatori a mitjans de curs també és que enviem un correu al professorat preguntant per llibres que ens recomanen relacionats amb les seves àrees perquè nosaltres ho adquirim des de la biblioteca i amb tot el que és orientació pedagògica treballem molt. De fet, a més estem a la mateixa planta i molt sovint ens arriben llibres o ens ho demanen ells o mirem nosaltres i preguntem, escolta, què us sembla aquest llibre i tal? I tenim ara, per exemple, molts llibres que tracten sobre ansietat, perquè també és una demanda de l'alumnat, especialment en èpoques d'exàmens. Clar, és que és així. Sobre temes de salut mental, també demanen moltes coses, i en comprem, sobre la pubertat en general, és a dir, sobre tot el que és salut en tots els aspectes, tant física com mental, tenim bastant de fons, però sempre assessorats pels professionals que són els especialistes, en aquest cas, tant d'educació física, per exemple, tot el que fa nutrició, com per l'orientació pedagògica també, clar. Sí. S'ha d'anar molt de compte amb això, no? Fantàstic. Sí, molt bé. No tots els instituts tenen aquesta sort, també hem de dir-ho. Sí. Bueno, es confia molt en els professionals del centre, que al final, cap i a la fi, són els especialistes en això, no? I també treballem molt amb el que és aula d'acollida. Ara, per exemple, hem creat un raconet a la biblioteca que es diu Benvinguts. No posa ni nouvinguts ni aula d'acollida, benvinguts. I allà hem posat tot aquells materials que considerem que poden ser interessants per l'aprenentatge del català i per lo que és la integració, temes de cultura de Catalunya, molt visual, des de diccionaris visuals, d'urdú català,
totes les diferents llengües, xinès, japonès, italià, francès, català, el Scrabble, no? El joc de paraules, col·leccions de lectura fàcil, que també van molt bé, tant còmic, poesia, clàssics. És a dir, que ja intentem pensar això, no? Que se sentin còmodes i que puguin aprendre sense sentir-se estranys, no? A la biblioteca. I el tenim situat just a l'entrada perquè ja no hagin d'anar allà al racó de la biblioteca. Sí. I ja, vull dir, teniu èxit, o Sí, sigui, la veritat és que sí. Una afluència, Gràcies al professorat també que ens ajuda a dinamitzar-la. Els empenyem. Sí. I també ens agradaria saber com fas la selecció dels títols que recomanes quan, per exemple, algun noi o algun alumne està passant un moment difícil. Tu com els tries? Segons la teva experiència, segons t'han recomanat, segons... Però no és fàcil, no? No és fàcil. I, de fet, jo soc molt prudent en això. I quan hi ha algun tema delicat, sempre parlo abans amb orientació psicopedagògica. Perquè, crec que requereix molta prudència, això, i de vegades pots fer més mal que bé, no? Depèn de l'enfocament. I llavors el professorat, que ara ja ens coneixem bastant, sempre és a demanda seva, que em diuen, escolta, Júlia, doncs, mira, ha passat això, a veure si tens algun llibre... I llavors, normalment, intento enfocar-ho més des de la perspectiva dels coneixements, no? De llibres de coneixements, no? Que l'acostament és com molt planer, no? Més que no pas des de la ficció, que potser també, però menys, més des dels coneixements. Potser un llibre que t'hagi funcionat o que una altra persona, en aquest cas, no, jo què sé, m'ha deixat... no? El xicot m'ha deixat, no? El típic pensant en adolescència. El desamor. I potser algun t'ha funcionat o algun... Clar, jo els hi pregunto als meus alumnes també, no? Llavors jo m'ho apunto per si un altre m'ho recomana i jo, o sigui, m'ho pregunta i jo li recomano. A vegades algun que t'hagin dit ells, no? Jo a vegades el criteri és, mira, m'ha dit, perquè potser jo no estic d'acord. Jo penso, ui, aquell llibre... Però clar, si me'l recomana, no? A vegades la recomanació entre iguals funciona millor que dir, ai, li aniré a dir la profe, saps? Sí, no t'he contestat bé abans. Ara reprenc la pregunta amb el tema de la selecció. Jo crec molt en la recomanació entre iguals. I, de fet, tenim diferents mecanismes a la Biblio perquè puguin fer aquesta recomanació entre iguals. Tenim un mur on ells allà pengen, ja us ensenyaré fotos després, i funciona molt bé. Ara bé, el que és també tenim una caixa de suggeriments, s'ha d'anar en compte també, perquè, per exemple, ens estem trobant en què hi ha moltes peticions de compra de novel·la romàntica molt tòxica. I llavors jo no compro ni una sola novel·la romàntica sense haver-la llegit abans. Ara bé, com sí que vaig detectar que hi havia molta demanda, vaig fer-ho al revés. Els hi vaig oferir jo un prestatge que diu literatura juvenil romàntica, amb una selecció d'obres que crec que no alimenten estereotips clarament tòxics, clarament masclistes, i llavors és una selecció prèvia on allà poden triar, i allà doncs, tot tipus de literatura romàntica, LGTB, etc. Que de vegades la qualitat literària és dubtosa, però intento, a veure, dubtosa, vull dir que tampoc, no? Home, llibres dolents tampoc, no? Perquè per això hi ha una política de col·lecció i un criteri de tria, però sí que diguem, potser literàriament no, però la història està bé, i sempre m'ho miro molt, això, perquè m'estic trobant amb nenes de primer d'ESO que estan llegint uns llibres que és que no són literatura juvenil. Allò no és young adult, allò és new adult, que són històries d'universitàries amb un tipus de continguts que no toquen amb un primer d'ESO. Amb un batxillerat, mira, ja amb un primer d'ESO no toca, perquè no toca. Sí, exacte. Perquè això, a més, solen ser novel·les de molt baixa qualitat, del Wattpad, aquestes, molt tòxiques, i que van perpetuant estereotips constantment, que jo també, quan era adolescent, vaig llegir alguna novel·leta d'aquestes de Rosas de Corín Tellado, una horterada de la meva iaia, que ara ho penso i dic, mare de Déu senyor, quina horterada masclista, però tenia accés a una gran varietat de llibres que em permetien poder fer aquest contrast, no? Clar, és que jo també he llegit la Superpop i el Nuevo Vale i coses d'aquestes. I horterades, i Crepúsculo, i coses horteres. Però si només llegeix aquest tipus d'històries, t'acabes conformant una idea fixa del que ha de ser una relació romàntica que no és, no?
Sí, totalment. Però bueno, és complicat, I com si els llibres interessants només fossin aquests, vull dir que hi ha Sí. molta més varietat i es poden tastar moltes més coses. Sí, exacte. Tot i que jo no hi crec gaire amb el que és la censura. Sí que censuro en aquest sentit a l'hora de comprar, però sempre els hi comento, mira, el podreu trobar a la biblioteca pública, intento fer veure una mica sense atacar els seus gustos lectors, perquè és una falta de respecte, també. Sempre amb molta delicadesa, quan em pregunten, però per què no el compraràs? Bé, és que jo crec que el meu parer, no, això l'he trobat una mica masclista, o mira, te'l llegeixes i després en parlem, que això també està bé, no? Sempre des del respecte, sobretot, no? No podem anar dient, això que llegeixes és una porqueria. Clar. No, això és el que penses per dins. Jo és que no puc Doncs una parar. mica sí, però... Pensem per dins. Sí. Però crec que s'ha de tenir molt de respecte cap a l'usuari juvenil, igual que també hi ha adults que llegeixen coses que no m'agraden i també ho penses una porqueria, però s'ha de respectar, doncs exactament igual, amb un infant o amb un jove. Ai, Júlia, és que tenim tan poquet temps i és tan interessant la conversa. Jo és que no puc parar de veure la pileta de llibres que ens has portat i hem d'aprofitar el privilegi de tenir avui la Júlia Baena, que ens ha portat uns llibres de literatura infantil i juvenil per recomanar aquí a Literacurat. Llavors, dispara. Jo us he portat 3 llibres, bueno, de fet són 4, però un és més una recomanació d'una novetat que ha sortit i que trobo que és molt interessant, però abans d'això he portat 3 llibres perquè molt sovint els que ens dediquem a literatura juvenil és igual que amb la ciència-ficció, gèneres fantàstics. Hi ha algunes persones com que menystenen una mica el que és la literatura juvenil, no? Infantil, això no és literatura de veritat, amb majúscules i subratllat, no? Sí. I jo vinc a demostrar que no és cert. Vinga, Llavors, per exemple, aquells que diuen que a la literatura juvenil actual no hi ha política o no hi ha valors, us llegiré un petit fragment. Diu: la Molly també tenia raó. La gent al poder et pot aixafar com un insecte. Jo no vull que m'aixafin, ni tampoc vull estar en la posició de poder aixafar ningú. Aquest fragment és Guia màgica d'autodefensa en galetes. És una novel·la de fantasia i humor, carregada de crítica social. És una meravella de Kim Fisher. De Kim Fisher. Per aquells que diuen que a la literatura juvenil no hi ha filosofia o no hi ha profunditat o pensament crític. Us llegiré un fragment de No res, de Jean Teller, llibre censurat. Ara ja no. En Pierre Anton va deixar l'escola el dia que va descobrir que no valia la pena fer res perquè al cap i a la fi res no té sentit. La resta ens hi vam quedar. I tot i que els professors van afanyar-se a fer net i esborrar qualsevol rastre d'en Pierre Anton, tant a l'aula com als nostres caps, una part d'ell romangué entre nosaltres. Potser per això va passar el que va passar. Vam trobar els nostres seients sense molestar-nos a sacsejar la familiaritat de l'ordre establert. És una meravella. És un llibre que va sobre el sentit de la vida, sobre el significat de la vida. És impressionant, és de Premi Nobel. Pels que diuen que a la literatura juvenil no hi ha poesia, no hi ha bellesa, us he portat Viatjavers, poesia a la butxaca dels texans. Hi ha molt poqueta cosa de poesia pensada per adolescents. I aquest trobo que és una meravella. Aquest edita Pagès, editors, diries? No, Viro, perdó, Pagès. Diu, tu estaves dins, jo fora. Jo tenia dents, tu tenies pa. Tu estaves tip, jo tenia fam. Jo tenia l'aigua, tu tenies flors. Tu tenies paper i jo els colors. Jo tenia vent i tu temporal. Tu tenies cames, jo tenia cap. Tu tenies clau, però a qui li importa? Tu tenies clau, jo ni una porta. És meravellós, també. I descriu tots aquests sentiments adolescents, d'amor, desamor, no? Que és tan bonic, aquesta etapa de la vida. No? Trobo que és meravellosa. I per últim us porto també una recomanació d'una novetat que m'ha agradat moltíssim, que es diu Gro, que edita l'Altra Tribu, i l'he trobat meravellós, perquè m'ha recordat molt a clàssics de la literatura fantàstica, com La història interminable, per exemple, perquè juga molt amb això de dos realitats, no? El món real i el món de fantasia. I també m'ha recordat molt a Un monstre em ve veure, de Patrick Ness, no? També en algunes cosetes, en aquella part
de fer front al dolor, de la fantasia com a refugi, en aquest cas, no? Relacionat amb la part de les emocions. I d'aquest no he triat cap fragment, però us el recomano molt, així que ara només us queda llegir-lo. Molt bé. Ostres, un aplaudiment. Gràcies, Júlia. Moltíssimes gràcies. Estem molt agraïdes. Lamentablement hem d'acabar l'entrevista perquè només tenim mitja horeta, però bé, doncs et desitgem tota la sort del món amb tots els projectes que estàs duent a terme, que els comparteixis amb nosaltres, que els comparteixis amb tothom i que bé, segueixis sent aquesta ajuda i aquesta baula, no? Perquè la literatura arribi a tots i als joves i als adolescents especialment. Molt bé. I res. Gràcies per venir i gràcies per la feina ben feta. Ha sigut un plaer poder estar aquí per vosaltres. M'ha passat volant. Sí, jo també m'estaria aquí hores xerrant amb vosaltres. Es fa curtet. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Bueno, gràcies. I gràcies a tots els que ens veieu des de casa, ens escolteu i fins al proper Literacurat. Adeu.